Arriba tard, però crec que Manolo estava parlant-vos de la cochinilla, veritat? De la palera. Sí. Esta mena de teleta blanca, que és el que està matant. És una invasió de la variant salvatge de la cochinilla. Perquè hi ha una altra variant domesticada, que és la que s'ha fet servir per a infectar deliberadament les paleres, les figueres de pala, perquè d'ahí extraïen un dels tints més valuosos, vermell, que impregna molt bé el teixit i que, junt amb el que era la púrpura de l'època, diguem, antiquíssima, època romana i demés, però que era d'un mol·lusc. Després hi havia un altre importantíssim, que és una altra cochinilla, però del quercus, de les coscolles, i tins de cochinilla, en les que el que fas és que agafes aquesta teleta blanca i si la fregues veureu que fa un color vermell, quan està en saó i que es veuen algunes pedres que aquí no se veu, que se veu ahir la taca vermella. Això per als vestits era una cosa important i donava sobretot primers vestits cars. Per tant, la reialesa, els cardenals, gent de Xina eren els que tenien la possibilitat d'això, fins que quan es va domesticar i es van fer plantacions, primer en Perú, després també molt a les Canàries, hi van fer plantacions immenses, ja agarraven això i aconseguien fer vestits vermells de baix preu, com que diu, per exemple, els que destacaven tantíssim en l'exèrcit britànic o en el canadenc, o en el de la Índia, possessions britàniques, són les casaques rojas hechas de les pel·lícules, són la policia montada del Canadà, veritat que sí? Són hechos desfiles tan espectaculars, esplèndids, cromàticament parlant, dels exèrcits de Pakistan o de la Índia. Una meravella. Amb això. Això arribava a ser una producció que superava els beneficis a la del mateix or i la plata. Espectacular. Ara, això sí, en la variant que no se carrega a la figuera de pala. Que no és la que està restant de les pales. Que no és la que està, clar. Esta és la variant salvatge, la no domesticada, la que se'n passa. I també es va fer servir per a fer els primers pintallavis. Pintallavis que se feien amb cera d'abella, oli de ricino i cochinilla de la palera. Amb això fes una barra, diguem, relativament sòlida, pastosa, que permetia distribuir el colorant, que és el que volies, i d'aquesta manera incrementar l'atractiu sexual femení. Sí, com ara. Com ara. Què va passar? Que algú va córrer el bulo, com ara corren tants bulos, que això és tòxic, això és bo per al colesterol, i totes aquestes coses que la meitat, o bueno, el 90% són falses, va córrer el bulo, que com que estava fet de cochinilla, d'un escarabat, pues que era tòxic. I entonces la ciutat de Nova York va prohibir que se usaren pintallavis, però per quina raó? Per si una dona al besar a l'home l'intoxicava. Ah, clar. Anem a veure, que ja sempre hi ha classes, a veure, no les dones, no, era per si al besar a l'home l'intoxicava. No perquè li passava res a ell. No, ella li podia passar el que volguera, però no haver-se-ho posat, però a veure si pesant a uno agarrava i s'intoxicava. Dani, perdona, de colorant alimentici, per exemple, al iogurt de maduixa, potser? Era el colorant que també s'usava abans com a colorant alimentici, com molt bé diu Rubén, i per exemple també fins i tot per a donar-li color a lo que era l'envoltori del formatge holandès, de Bola. Ah, sí. Recordeu? Sí. Això era. Sí, però ara també. Ara també, vull dir, per què? S'han obtingut colorants sintètics que fan la mateixa funció i més barats. No us siga dit. Això, en principi, es va carregar el que era el cultiu d'això per a produir la cochinilla. Però s'han trobat que havia gent al·lèrgica a aquest colorant, mentre que el colorant extret d'esta cochinilla... El natural no. Exacte, no. No sempre el no natural és millor que l'artificial, però en aquest cas sí. De tal manera que s'ha recuperat i moltes coses, com els iogurts i tal, prefereixen usar com a colorant el de la cochinilla, que no és sintètic, per a evitar-se
problemes d'hipersensibilització. Sí, jo crec que ahir a Callosa del Segura pot ser que hi hagi alguna plantació que Molt estigui... probable perquè això va molt bé a terrenys secs, clima àrid, vol dir, terrenys d'aquest tipus. També és una planta que a molts llocs s'usa per evitar els cels, les gelosies, els celos, o bé, de germans entre si quan són menudets, els cels de xiquets, o en les parelles, i a pobles com se penja, s'ha de penjar. No sé si és com una amenaça, diu, com continues així, te pegue dos palats. No, jo no estic adelantant interpretacions, però jo què sé. O te la pone de sombrero, jo què sé, no sé. La qüestió, que a pobles com a Benilloba, des de temps antic, quan es feia el ball en la plaça, en les festes, per evitar que els nòvios tingueren cels i l'altre ballava a lo que són les entrades dels carrers que entren a la plaça on es fa el ball, se posa una corda penjant fulles de pala, figues de figuera de pala. I jo recordo també que a ma abuela, que en tenia allí una, quan els xiquets, que tenia moltíssims nets i tal, i els xiquets no tingueren cels entre ells, havia una figuera de pala en la cuina. Per tant... ¿Si funcionaba? No ho sé, pero bueno, allí estaba, hombre. A mí... Por sancones en los riñones yo creo que funciona. La abuela, dos cris y dos miralles ya tenía prou, ¿no? Y si está ya seco, mejor, ¿no? No deixava ni una, que tenen massa.